Aquest any s'han intensificat els treballs de consolidació del jaciment arqueològic del Vilot, al Macelles, que s'allargaran fins a l'octubre. Les restes trobades correspondrien a construccions medievals que s'haurien destruït durant la Guerra dels Segadors. També s'han trobat 2 forns ceràmics del segle XVIII que haurien servit per fabricar les teules que van caldre per aixecar la nova al Macelles. En l'actual campanya, a més de la consolidació del jaciment, s'ha descobert un nou sector de murs i habitatges a la zona nord-est del jaciment que ha permès avançar en la hipòtesi de l'existència de restes de dues almacelles, la medieval i la del segle XVIII. Veiem un nivell, per exemple, la de darrere està a més d'un metre damunt de la terra, no? Això vol dir que, com te comentava, aquella serra que tenim aquí venia fins aquí i durant aquests anys la pluja, el fang, va anar colgant el poble antic i quan van venir del segle XVIII, si és que es dona aquest cas, van construir damunt de l'antic. Caldrà, doncs, que els arqueòlegs ho corroborin, així com que concretin la data de creació dels 2 forns ceràmics de més de 4 metres de diàmetre descoberts fa uns 3 anys. Solament tenim el poble que es va fer el 18, sinó que tenim fins i tot la factoria on se va fabricar el poble del 18. I per tant aquest conjunt de coses fa que realment la cosa sigui excepcional i que des del govern de la Generalitat s'ha mostrat ja l'interès per vindre a visitar-la i per valorar realment la seva importància dins del conjunt de patrimoni nacional. Amb motiu de comprovar la relació existent entre els forns ceràmics apareguts en el jaciment del Vilot amb la construcció de la nova població del segle XVIII, l'Ajuntament d'Almacelles comptarà aquest estiu amb l'ajuda del conservador i restaurador Ramon Soler, que farà un estudi sobre els possibles vincles o lligams entre aquests forns i les teules i maons de les cases del segle XVIII que encara es conserven dins el centre històric de la vila. Així hem arribat avui al moment d'acomiadar-nos dels espectadors de Pirineus TV.